La nit estèrica, el teu magazín nocturn. Doncs, i com hem dit, ens acompanya el Josep Maria Casaramona i l'Anna Ferrés, president i secretària d'Òpera Terrassa. Molt bona nit. Molt bona nit. Bona nit. Hem de dir que parla Anna, també soprano professional. Parlem una mica d'on us ve aquesta afició a l'òpera. En el teu cas, Anna, com et dediques a... O sigui, com et surt de ser soprano, de dedicar-te a l'òpera, no? Doncs bé, a mi l'òpera sempre m'ha encantat, però va ser una passió de més grandeta, perquè vaig començar aquí al Conservatori de Terrassa, amb la Maria Mateu, estudiant cant, i teníem el taller d'òpera, també dirigit per Miquel Gorris, i ens va agradar moltíssim. Miquel. I una de les coses també que jo trobo de l'òpera és que representa l'art total, i això vol dir que tenim l'art amb màxima esplendor. Per mi em va frapar aquesta idea de sentir la música tan forta, no? Tan de prop, i sense micròfons, sense amplificació. Ja des del principi dius que ja et va fascinar, ja et vas entrar dins del món des dels inicis. No és allò del primer un tanteig, de veure què tal això? Sí, va ser més un tanteig, ara ho has dit, perquè va ser el trepitjar jo a l'escenari, posar-me a dins d'una òpera, quan vaig sentir aquesta fascinació. I el Josep Maria, com li ve l'afició? Bueno, la meva afició necessitaríem diversos programes per explicar-la. A casa hi havia un amor ja a la música. Vaig tenir la sort de poder formar part d'una escolania amb un director d'aquests que et creen passió per lo que estan fent, saps? Era el Miquel Fernández, que és un nom poc conegut, però per mi va ser una persona extraordinària i entranyable, que encara és viu, i sé que també treballa amb els escolanets de la Sagrada Família. Està jubilat, però hi va, de Sagrada Família de Barcelona, saps? I allà t'entra l'amor ja per la música i això no es pot trencar. A més, amb els anys m'he donat compte que la música és potser el més sobrenatural que es pot viure en l'existència mundana que portem. No? I què és Òpera Terrassa, llavors? Bé, que Òpera Terrassa agafo el testimoni d'un entranyable amic, que és el Manolo García, que havia liderat una associació que es deia Amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa, oi? I ho va fer amb molt d'entusiasme i molt d'èxit. El que passa és que, esclar, això portar una persona sola carrega molt, i ja va arribar un moment, després que portava 10 anys, 10 anys, que va dir plego. I, esclar, nosaltres, que participàvem amb el cor i participant a vegades amb els projectes de l'escenari, això no pot ser. Llavors ens vam reunir els més entusiastes i vam dir, va, fem una junta i constituïm una associació que sigui oberta a tothom, a veure si aconseguim que l'òpera es popularitzi amb la mateixa línia que portava el Manolo. Amb aquesta idea, Sí. Aquest és el que fomenta l'agrupació d'Òpera Terrassa. Sí, i després, esclar, aquí hi ha un valor afegit que és el cor, no? El cor d'Òpera Terrassa és amateur i realment és l'ànima d'Òpera Terrassa, això, perquè aquí hi ha molt ambient, no? Gent que potser està estudiant música i és una activitat ja pseudoprofessional que li va molt bé per perfeccionar-se. Altres persones que pel que sigui no han pogut estudiar música, però en canvi tenen aptituds, potser requeriran més assajos, no? Però al final el resultat és extraordinari. I a part, en l'associació, a Òpera Terrassa, no només feu activitats d'òpera, també feu xerrades, no? I feu altres coses a part de l'òpera en si, no? Sí, de fet, les òperes, com que la majoria són en llengües que la gent no domina, sempre comentem als que van escoltar òpera que abans d'anar-hi és interessant estudiar una miqueta el que van a veure. I per facilitar això, cada any estem fent una conferència sobre l'òpera que desenvolupem durant l'any. I aquest any també ja l'hem feta, no? Va ser a la BD4 amb el Marc Sala, si no recordo malament, que és un divulgador operístic i un bastant bo tenor, però sobretot divulgador de l'òpera. I també ens farà una altra xerrada per un altre dels projectes estrella que s'està consolidant, que vam començar l'any passat, però aquest any repetirem, que és una gran gala lírica, que potser és més assumible pel públic en general, no? Encara més, perquè sempre
intentem sintetitzar el bo i millor d'algun compositor. L'any passat vam fer Mozart, aquest any fem el Regal de Verdi, de l'entranyable Verdi, que tots hem cantat coses de Verdi, inclús sense voler, no? Bueno, I serà això el dia 26 de novembre a les 5 de la tarda, també una altra vegada a la BD4, aquesta biblioteca. Una conferència sobre el Verdi. Una conferència sobre Verdi i en aquesta biblioteca que fan sempre coses d'òpera, no? Perquè teniu diverses activitats que després en parlarem. Exacte, farem agenda. Sí. Farem agenda. Però per aquí al voltant, des de la desconeixença absoluta, hi ha altres associacions d'aquest estil pseudoprofessionals per aquí, pel Vallès? És alguna cosa habitual que les ciutats tenen? Bé, el més proper que tenim és l'Associació d'Òpera de Sabadell, no? Que també ara és noms. la FOC, i s'han consolidat amb l'Orquestra Simfònica del Vallès, però diguéssim, d'així de caire amateur o de la nostra, diguéssim, no tenim el recolzament d'un banc com Banc Sabadell darrere, no tenim la mateixa entitat, som més petitonets. Però sí que hi ha molt d'interès amb l'òpera, hi ha moltíssims grups que poguéssim dir, fins i tot a la nostra ciutat, que treballen amb l'òpera. Clar, i ara parlàvem de les activitats extra, fora dels concerts com a tal, diguéssim, una de les coses que parlàvem fora de micròfons és per desmitificar una mica aquest ambient operístic inaccessible, no? de la gent, apropar-ho més a la gent i ensenyar que... Amb una frase seria fer arribar a l'òpera a qui no arribaria, normalment. Val? Llavors, aquí, això ens ho explicarà més bé l'Anna, però la idea és arribar a gent que no ho té fàcil per la vida ni perquè li arriben aquestes coses, no? Gent amb dificultats de visió, de mobilitat, d'audició, fins i tot. El jovent, també, donat la situació econòmica de que la vivenda és tan cara i el dia a dia no hi ha pressupost per anar a un espectacle que val 30 o 40 euros o 50, i menys al Liceu, que val les entrades molt més altes. Aleshores, amb Òpera Terrassa aconseguim arribar a tota aquesta gent. A l'assaig general estarà obert als joves. Sabeu que l'assaig general és pràcticament com una funció 100%. Diuen que potser el director el pot parar, però jo no ho he vist mai. Que serà l'11 de desembre. L'11 de desembre. Aleshores, aquí, a través de les entitats on hi ha els joves, entitats, vull dir, per exemple, els Bergants, els Mions de Terrassa, l'Escola Pia, escoles d'un cert volum on hi ha joves, a través d'aquestes entitats de la universitat, l'Escola d'Enginyers, en fi, grups concrets. Me'n deixo, però la idea és que aquesta gent ens transmetran la llista de persones, en aquest cas joves, interessats en anar en aquest assaig general, i els hi subministrarem l'entrada directament amb ells. I paral·lelament també aquest any, com parlàvem d'accessibilitat, també serà el primer cop que estem insistint molt amb diferents grups de la nostra ciutat, especialment que tinguin algun tema vinculat amb accessibilitat. Que tot això seria el del segell GAS? Exacte. Nosaltres aquest any volem vetllar per que hi hagi, com a primer any tenim una directora, això vol dir gèneres, accessibilitat és això que parlem, un assaig general gratuït amb grups concrets, i a més una activitat de touch tour, que això no ho hem dit, prèviament farem una visita al nostre emblemàtic edifici de la Masia Freixa a les 5 de la tarda, i després ja els conduirem cap a l'assaig general. Val a dir que aquesta visita, això no ha sortit de qualsevol manera, sinó que hem signat un conveni amb la Universitat Autònoma de Bellaterra, i especialistes de la universitat vindran per recolzar-nos en aquesta activitat que aquest any estrenem. Estem fent una mica una prova pilot. Què passa si fem una activitat de touch tour, que això vol dir anar a tocar Masia Freixa, com serà la reproducció, estem fent una mica d'espoiler, d'aquest edifici tan emblemàtic, i després anar a veure què ha passat en el teatre principal, anar fins al teatre, tocar també el vestuari, moure's per l'entorn amb un especialista. I llavors, finalment, per fer aquesta clausura, també podem dir que ens hem enterat de les necessitats que hi ha al nostre teatre, i també disposarem aquest any de bucles magnètics i suports auriculars, entre d'altres.
Si hi ha algú jove que ens està escoltant i que diu, ostres, podria anar-hi, no? Per què l'encoratjarien? Per què hauria de presenciar almenys un cop a la seva vida una actuació d'òpera? A veure, un cop a la seva vida, no, jo crec que... No, més, com a mínim, dic. Bueno, per què? Doncs perquè, com ha dit l'Anna, és l'únic art on es reuneixen tots alhora. Per exemple, a l'Elisir d'Amore d'aquest any, si venen, podran veure una confecció artística del decorat, podran veure una interpretació sobre l'escena, podran veure un ball a dalt de l'escenari, evidentment, cant coral i cant líric, i una gran orquestra com la Terrassa 48 que s'amplia cada any per fer-nos l'òpera aquí a Terrassa. I la Terrassa 48 és una orquestra també que ja porta molt consolidada aquí a Terrassa, se la considera una orquestra de cambra, però la veritat és que el Quim Termes, es diu el director, ens adapta i amplia l'orquestra amb els músics que ell sap que ho poden fer bé i ens aconsegueix una orquestra extraordinària, que podem gaudir a cada espectacle. Doncs per què han de venir a veure el jovent això? Doncs perquè és una síntesi de tot el bonic que ha fet la humanitat en un sol espectacle. A part d'això, podem dir que moltes vegades al jovent o a la gent jove els hi donem l'oportunitat de trepitjar l'escenari i alguns d'ells seran figurants. Una alumna meva de l'Escola Pia ara sortirà també cantant al cor. Vull dir, donem oportunitats a gent que ha estat amb nosaltres i si no, que ens vol conèixer per formar part d'aquest món i que s'enamori, tal com jo que al seu dia em vaig enamorar. I no serà l'únic dia, aquest 11 de desembre, que feu aquest Touch Tour i després van a veure l'assaig general, sinó que també feu un assaig obert per a escoles, que això també m'ha cridat l'atenció. Correcte, això també és el primer any que fem aquesta prova pilot. Estem al guia d'activitats educatives. Dimecres 4 de desembre. Exacte. El dimecres 4 de desembre al matí, de 11 a 12 i mitja, moltes de les escoles ja ens han contactat a operaterrassa@gmail.com i ens han demanat doncs, que puguem assistir a les seves escoles a veure un assaig obert que només hi poden assistir aquestes escoles que ens contacten, insisteixo, i només seria al matí d'aquesta franja, amb els solistes, sense cor, sense orquestra. És un tastet com aquell qui escola per veure què passa amb un assaig. Nosaltres treballem a una escola i seran. Molt bé. El que passa que el més recent ara que tenim és aquest diumenge, a la Nova Jascava, que heu fet com una mena d'experiment, perquè aviam, swing, òpera... Cada any en fem algun experiment. L'any passat vam fer música màquina. Ostres! Què dius, ara? Sí, va ser... No va tenir molt d'èxit, però si més no va ser per nosaltres també interessant. Però aquest any estic segur que tindrà molt d'èxit, entre altres coses perquè jo sóc ballador de swing, saps? I des d'aquí recomano a tothom que és un esport extraordinari i a més molt divertit, que jo també n'he fet d'esports i no n'hi ha cap que sigui tan divertit com ballar swing. Aleshores, esclar, quan vas sentint tota la música de jazz, te n'adones que les formes musicals es repeteixen també de les que coneixes del lirisme, no? De l'òpera. Aleshores, el fet que sigui un ball o sigui una òpera tampoc és massa rellevant. Jo penso que els balladors de swing s'emportaran la sorpresa que els hi encantaran els temes que hem preparat. Hem preparat 6 temes de l'Elisir d'Amore quadrats a 4x4 que siguin ballables i hem fet un quartet que està ja fa uns mesos preparant l'actuació. Vaig estar a l'assaig la setmana passada i em va encantar. I bé, això és el que veurem el diumenge, junt amb altres temes que són estàndards de jazz de tota la vida. Al final l'objectiu és que hi hagi una sessió de ball completa. Hi haurà algunes sorpreses també, perquè home, ja que fem una cosa que no s'ha fet, pues, que la gent se'n recordi, no? Una mica. Molt bé. Això serà a les 6 de la tarda? A les 6 de la tarda. A la Jascava. A la Nova Jascava, molt bé. Doncs aquest diumenge a la Nova Jascava, aquest experiment de swing amb òpera. Al desembre tenim aquest Elisir d'Amor al Teatre Principal. Correcte. I també tenim concert de Reis, oi? Sí. El 12 de gener. Si em deixeu explicar alguna cosa de l'Elisir d'Amore,
per no explicar-ho tot, només dius que la direcció musical corre a càrrec d'una jove directora que estem apassionats amb el seu caràcter, perquè és una persona d'aquestes que creu que la música pot canviar la nostra societat. Jo també ho crec. S'hauria de fer molta més música, evidentment. I estem engrescadíssims amb la Júlia. Després tenim un director d'escena que és un director de teatre consolidat, com el Salvador Esplugues, que ha fet moltes obres importants al llarg de la seva vida. O sigui que tenim joventut i veterania, no? Perquè la Júlia és de l'any 96 i el Salvador, si no recordo malament, és del 66. Tot acaba amb 6. Després tindrem grans intèrprets solistes a dintre d'aquesta obra. Aquí en tenim una, l'Anna Ferrés, que ens farà d'Adina. Culpable. El Nemorino, que ens farà el farà el Jorge Juan Morata, que ja ha vingut a 3 vegades, també, aquí a Terrassa amb nosaltres, i sempre ens ha fet quedar del més alt. Tindrem un dulcamara que ja estem acostumats a sentir, també, que és el Joan Carles Esteve, un gran cantant d'aquí a Terrassa, també. I tindrem el Belcore, que és en Xavi Vilata, que també va venir l'any passat, oi? I la Janeta, que és una cantant també que potser no és tan reconeguda, és una cantant menor, també és un paper menor, però no per això menys important. Realment quedarem tots enamorats. I el cor. Aquest any també, com a novetat, hi haurà una coreografia de ball, que això és una novetat, perquè fins ara no havíem aconseguit posar-hi el ballet. El ball també, que és el que dèiem dels figurants. Exacte, també, anar vinculant totes les arts, com I volíem. esperem que també cada any puguem anar posant ball, perquè en l'òpera és important que hi hagi ball també. Molt bé. Doncs qui vulgui col·laborar o formar part d'aquesta òpera Terrassa, què té que fer? A quines xarxes socials es pot adreçar o on té que anar? A xarxes, sobretot, portem, a part del nostre mail, com hem dit, operaterrassa@gmail.com, estem també a Instagram i pròximament pot ser que vinculem en un futur algun Facebook. Però el que sí que tenim, la nostra pàgina web també es pot trobar, Que és Òpera Terrassa. I res, qualsevol de nosaltres estem disponibles també. Ara, llàstima, no tenim un lloc físic, ho estem lluitant per tenir un altre cop un lloc físic. De tota manera, ens pot trobar amb les nostres activitats, com aquesta futura també que farem vinculada amb l'òpera de l'Elisir, farem aquesta del concert de Reis. Em sembla que volies dir alguna cosa, tu, Josep Maria? Jo crec que ho ha d'aprofitar tothom per venir-lo a veure, perquè què passa aquests dies de Nadal que has de fer molts regals i regalen una quantitat de bestieses. Que regalin entrades, que cultura. El títol del concert no pot ser més clar. El regal de Verdi. Bueno, doncs això, que regalin les entrades. Regaleu Verdi, que quedareu bé segur. Que demanin als Reis Mags les entrades aquesta gran gala del dia 12, d'això. aprofito per dir-vos que vindrà l'orquestra de l'Adolf Gasol. Tindrem una de les primeres sopranos que hi ha ara aquí a Catalunya, que és la Laura del Río, l'Òscar Encinas, que és un tenor molt jove, però que creiem que té una projecció important de futur. El seu pare ha estat un gran tenor de l'Òscar Encinas. I el cor de l'Òpera Terrassa, dirigit per el Joan Carles Esteve, que també és cantant, però en aquest cas dirigirà el cor. Doncs molt bé, doncs això, per Reis, regalar entrades d'aquesta òpera. Moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit, Josep Maria i Anna. Gràcies per acostar l'òpera a la nit estèrica. Moltes gràcies. I que vagi molt bé aquest swing amb òpera d'aquest diumenge a la Nova Jazz Cava. La nit estèrica. El teu magazín nocturn.